la resurrecció. Cel i terra units van i un encreuament faran. Hi ha coses molt reals i d'altres que només són mites. Noves vides naixeran i d'altres s'acabaran. I això es repeteix en un cicle infinit. En aquest món hi ha algo molt profund. Quan allò inevitable arriba, la vida em pot donar una altra oportunitat de ser. Els nostres poders s'ajuntaran i la llum a tots ensenyaran. El xaman observa i la justícia tindran. Aquesta espasa ja deu saber que no és tan sols una arma més. Dos mons tu amb ella uniràs. Els dos mons humans i esperits han de mantenir-se sempre units. L'harmonia hem de preservar. Els dos mons podràs protegir amb valor i la llum durà. Resurrecció. Diccionari. Quan me'n vaig adonar ja havia arribat allà. Em va donar la impressió que algú em cridava, tot i que no sabia qui devia ser. A vegades és millor agafar un camí diferent per tornar a casa. Potser aquest camí és més curt i tot. Que boniques estan les estrelles. Estrelles? És veritat, tens raó. Qui ets? Tu també has vingut a veure les estrelles, oi? Doncs acosta't, anem a veure-les tots. No, gràcies, ja és molt tard. A més, t'has equivocat al dir aquesta frase, només som dos, no es diu tots. No som dos, som molts. Tots els esperits que hi ha aquí. Els fantasmes i el jove misteriós. Classe C, primer grau. Fantasmes? Quan tornava de l'escola em vaig trobar un noi molt estrany i després em vaig adonar que estava rodejat d'esperits. Si ho haguéssiu vist, va ser sorprenent. Manta, estàs segur que et trobes bé? Per què? Au, vinga, no et facis el boig. Tots sabem que els fantasmes no existeixen. Bé, és normal que pensis que estic boig. De no ser perquè m'ha passat a mi, creuria el mateix que m'estàs dient. Però ho he vist amb els meus propis ulls. Què? Sisplau, para d'inventar històries. No m'ho invento. Ja. Ho fas per espantar-nos. Doncs no s'ha aconseguit perquè jo no m'ho crec. Deu haver llegit un llibre i s'ha pres les frases. Segur. Però a mi m'agraden aquest tipus d'històries. Espero que ens expliquis al final, Manta. No m'estic inventant res. Calma't! Creieu-me, és veritat. Els esperits celebraven que veien el cel ple d'estrelles. Sí, tant, va ser terrible. Estic dient la veritat. Escolta, no serà que estudies massa? Potser t'estàs passant. I si està posseït per un esperit? Molt bona! Als vostres llocs, nois. Hem de començar la classe. Casum, jo no dic mai mentides. Què passa? Coneixes aquest jove o llamada? No, jo només...
Aleshores ves al teu lloc. Sí. Bé, nois, escolteu-me. Suposo que ja sabeu de què es tracta. A partir d'avui tindreu un nou company. Es diu Yua Sakura. Degut a assumptes personals de la seva família... És aquell noi. Ah, El noi dels fantasmes del cementiri. altre cop així, Manta? Et trobes bé? Oh. Ei! Ei! Eh? Ahir et vaig veure al cementiri. Oi que estaves amb uns fantasmes? No et conec. I tu qui ets? Ah! Ja ho sabia. T'estàs passant de tant estudiar, Manta. Per això està posseït per un esperit. Molt bona! Ah. No permetré que em deixi en ridícul. Passi el que passi, faré que confessi davant de tots. El seguiré sense que em vegi. Ja veuràs, et descobriré en el moment més indicat i tard o d'hora canviaràs aquesta cara de tonto que tens. Passades 3 hores. Quanta estona t'estaràs en aquest pont sense fer res? Quina pèrdua de temps, no sé què té de divertit contemplar el riu tanta estona. Uah! Oh! S'està movent. No hi ha res com formar part de la naturalesa durant unes hores. Estàs boig o què? Quina mala sort, no hauria d'haver cridat així. Espero que encara no m'hagi descobert. Ah, quina desgràcia! L'he perdut de vista! Tot i així, està molt equivocat si creu que el gran Manta es rendirà. Si m'amago el veuré, ja que ve per aquí força sovint. I després li faré una foto quan es reuneixi amb els esperits. I així aconseguiré la prova que vull. Què dius? El que m'estàs dient és veritat? No sé, senyor Riu. Nosaltres encara no hem vist res. És cert, senyor. És possible que només es tracti d'un simple rumor. Hi ha un mocós que té el valor d'envair els nostres dominis? El nostre lloc preferit? No m'interessa si és un rumor o no. No ho penso tolerar. Investiga-ho. Investiga si és veritat. Si aquest rumor és cert, vull que em portis aquest mocós del dimoni immediatament. Tots sabeu que castigaré qualsevol que gossi envair els nostres dominis. Li ensenyaré lo temible que pot ser l'espasa que utilitza el poderós riu.